Intentar escampar la pràctica esportiva i les diferents activitats del Consell Esportiu arreu del Ripollès. Amb aquesta intenció va acollir el pavelló Llandrius de Camprodon la segona jornada d'atletisme indoor, promocionada com a novetat aquest 2018 a la comarca. En total van prendre part una quinzena d'escolars, a qui se'ls va posar el repte de completar diverses proves en una matinal d'esport diferent al que poden estar acostumats. Bàsicament són participants de Sant Joan i de Ripoll, habituals. Sí que pensaven que potser el fet de desplaçar-se fins a Camprodon algun nen de la vall podria apuntar-se, però bueno, ho hem intentat i un altre any serà, no? Satisfacció entre l'organització per haver tirat endavant unes jornades que no havien tingut lloc en altres cursos escolars, com a part del calendari del Consell. Bé, és una activitat que feia temps que anàvem al darrere. Enguany hem pogut organitzar dues jornades, una el passat mes de gener a la Vallaneda i una altra aquí a Camprodon, una mica amb la intenció de que les activitats que organitza el Consell Esportiu es puguin escampar per tota la comarca, i de moment hi ha una resposta, un número petit, però veiem que de mica en mica es va animant la cosa. Escalfament previ, llançaments, curses de salts o punteria, a més d'un circuit d'habilitat. Aquests van ser alguns dels reptes proposats als més joves, que van acumular punts en funció dels resultats i se'ls va fer entrega de premis a la part final. Ara venen unes setmanes intenses pel que fa a més activitats organitzades des del Consell Esportiu. El cap de setmana que ve, Campionat Escolar de Natació. El 10 de març se celebra la Lliga Territorial de Patinatge Individual i l'endemà, el dia 11, la primera de les curses del Campionat Infantil de Primavera, coincidint amb la disputa de la prova de la Corriols de Foc a Vallfogona de Ripollès.